Hola, soc Milagros Rubio, cap de servei d'obstetrícia i ginecologia de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. Al nostre servei oferim una atenció al part propera, de qualitat i professional, on la dona i la seva parella són els protagonistes del seu part. Hola, soc Mabel, soc una de les llevadores de l'equip de sala de parts de l'Hospital Verge de la Cinta. La nostra funció és acompanyar-te en tot moment en el procés tan important com és el naixement del teu fill. La llevadora és la persona que se n'encarrega de la dona en tot moment, és la que atendrà els parts eutòxics i els parts naturals, l'atenció al nounat i en els parts distòxics ajudem als ginecòlegs. Hola, buenas. Soy Maika Gómez, anestesista del Hospital Virgen de la Cinta. Llevo trabajando aquí más de 20 años y os quería un poquito hablar desde nuestro punto de vista el tema de la analgesia epidural en las embarazadas y en el parto concretamente. Aquí es una técnica que se realiza desde hace más de 25 años por anestesistas altamente cualificados y garantizamos la atención continuada de la mujer durante el parto las 24 horas del día. En cualquier momento siempre estará el anestesista presente para cualquier complicación que pueda surgir. Si hay alguna contraindicación para la realización de esta técnica analgésica, se disponen también de otras técnicas igualmente válidas que se podrían utilizar en estos casos. Conforme han ido pasando los años, hemos mejorado nuestra manera de trabajar y la incorporación de la técnica analgésica epidural, con lo cual se permite a la mujer un poco más de movilidad durante el parto y también garantizamos una mayor seguridad y minimizamos las complicaciones que puedan surgir. Se han incorporado nuevos fármacos anestésicos mucho más seguros y además en los últimos tiempos disponemos de lo que se llama analgesia controlada por la propia paciente, que le permite a la mujer administrarse la analgesia en el momento que lo necesite. Todo esto siempre supervisado por un anestesista. Hola, soc Neus Rodríguez, soc pediatra del Verge de la Cinta de Tortosa. Som el centre de referència, som l'hospital de referència de les Terres de l'Ebre. Aquí atenem les gestacions d'alt risc, els parts pretermes i, evidentment, les gestacions de baix risc. Al Servei de Pediatria del Verge de la Cinta de Tortosa oferim una atenció mèdica integral tant dels pacients pediàtrics com de les seves famílies. Fem suport i acompanyament ja des de la gestació, durant tot el procés de part i després del naixement continuem fent un seguiment tant de la mare i del nadó donant una atenció continuada durant les 24 hores. Aquí al centre disposem d'una unitat neonatal equipada amb tot l'equipament necessari que el vostre nadó necessite. És una unitat oberta on els pares tenen accés lliure i sobretot proporcionem que ells participin i col·laboren en la cura del seu fill. En la majoria d'ocasions el nadó no presenta cap problema i estarà a l'habitació amb els seus pares.
El que fem l'equip de pediatria és fer un acompanyament a la transició de la vida intrauterina a l'extrauterina, fem un suport a l'alletament matern i assessorem amb les cures bàsiques del nadó de cara a facilitar la tornada a casa. Hola. Què passa, Victòria? Sí.